Cada part del món té una manera diferent de celebrar Tots Sants. Hi ha uns que mengen castanyes, panellets o moniatos, però hi ha d'altres que buiden carbasses, demanen llaminadures i es disfressen de fantasmes o bruixes. En aquestes regions es celebra el Halloween, una tradició anglosaxona d'origen celta que s'ha estès arreu del món. Durant la nit de Halloween es creia que els esperits dels difunts caminaven entre els vius i mentre aquí es menjaven castanyes a la llar del foc, allà es celebraven festes i ritus sagrats que incluïen la comunicació amb els morts. Com es creia que els morts venien a visitar, la gent es vestia de bruixa, fantasma o dimoni perquè aquests els confonguessin amb morts i no volguessin habitar el seu cos. D'aquella tradició, el que queda ara és el famós trick or treat, broma o regal, on els nens i nenes es disfressen i van casa per casa demanant llaminadures. Cardedeu també incorpora aquesta festivitat, sobretot a les acadèmies d'idiomes, com és el cas de la Cambridge School, on es pretén que els nens i nenes assoleixin i entenguin aquesta festivitat.